A l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana és on es van conèixer l'Alguer Miquel i la Gemma Capdevila. Ells són respectivament l'escriptor i l'il·lustradora del llibre de poesia Camina. Amb la Gemma ens vam conèixer un dia que jo estava en una festa aquí amb uns amics meus i que ella estava pintant el mural que hi ha de la sirena i doncs vaig començar a enamorar-me profundament de tot el que fa i bueno, la vaig perseguir fins a enredar-la. Camina és un recull de versos que parlen del viatge, entès com la metàfora de créixer i viure. Els primers versos van ser escrits fa gairebé 3 anys fins que un dia el seu autor va decidir ordenar-los. El resultat és un únic poema il·lustrat per la Gemma Capdevila. Els animals són l'essència del llibre que ens permeten una segona lectura. Entre ells, a la portada, uns elefants. L'elefant és un animal que té molta presència a la Índia i jo vaig ordenar tots aquests versos en un viatge a la Índia que vaig fer el gener. Hi ha com una història paral·lela que va passant al llarg de tot el llibre, que tracta sobre un ocell, llavors els escenaris que va recorrent i altres animals que es va trobant. I és això, és intentar donar un altre punt de vista, una altra visió en un text que ja és molt complet per si sol. Camina ha estat possible gràcies a una campanya de micromecenatge. Encara, però, queden 800 còpies de les previstes. Entre les ja venudes han fet un donatiu d'un euro per llibre a la plataforma Stop Mare Mortum. Cada euro és important, com ho són cadascun dels versos i de les il·lustracions pels seus autors. Tinc molts trossets de vida guardats a dins el llibre i per mi són tots molt importants. No, sinó que en realitat un principi sempre ve després d'un final.